El motiu d'aquesta roda de premsa és intentar arribar a la consciència i a l'acció dels ciutadans del País Valencià perquè el proper dissabte, 15 de desembre, es manifesten davant dels seus ajuntaments des de la indignació per exigir-li al Consell de la Generalitat Valenciana que pague el deute que deu a proveïdors, a ajuntaments i a entitats. Aquest deute, a hores d'ara, ascendeix als 5.000 milions d'euros. Perquè es facin una idea, només a la província de València la Generalitat Valenciana deu 3.000 milions d'euros. Aquesta situació que viu la Generalitat Valenciana és fruit de 17 anys de governs del Partit Popular, en els quals la corrupció i el balafiament dels diners públics ha deixat les arques absolutament buides. Hi ha una situació que hem conegut en les darreres hores que agreujarà encara més aquesta problemàtica pel que fa als fons de la Generalitat, i és que el ministre Montoro va anunciar ahir que els 400 milions d'euros que havia promès a Fabra del Fons de Liquiditat Autonòmica no arribaran tampoc a la Generalitat. A això cal sumar-li els 140 milions d'euros que varen desestimar en les esmenes que el Partit Popular va presentar al pressupost general de l'Estat. Per a que es facin una idea, els 400 milions d'euros del fons de liquiditat i els 140 milions d'euros que no arribaran per part del pressupost general de l'Estat suposen el deute que la Generalitat té amb la província de Castelló. Els socialistes no volem dir només que solucionarem els problemes de la gent quan arribem al govern, sinó que volem formar part d'aquesta reivindicació i volem mostrar-nos com a solució a la ciutadania també des de l'oposició. Per això, al mes de gener, si abans no es dona una solució per part del Consell, farem una concentració davant del Palau de la Generalitat, on convocarem a tots aquells que han estat en les concentracions dels seus ajuntaments per a que li diguen a Fabra que pague o que se'n vagi a sa casa. Quan els socialistes siguem govern de la Generalitat, l'any 2015, el primer que farem serà pagar allò que la Generalitat té compromès amb la gent. Aquest és el nostre compromís, estar al costat dels ciutadans que per culpa dels impagaments del Consell estan vivint una situació dramàtica i que li demanen al Partit Socialista, el Partit dels Valencians, que siguem útils des de ja i que siguem instrument de solució i de canvi per al País Valencià.